Hola a tots. Moltes gràcies per triar-nos. Aquesta és la meva tria de lectures per aquesta setmana. Comença amb un llibre de títol impossible. Hi havia una vegada una noia que va seduir el marit de la seva germana i ell es va penjar d'un arbre. Només això ja podria ser un dels contes que conformen aquest volum, que porta un subtítol molt més senzill, Històries d'amor, però que ningú se'n vagi a Hollywood. A la coberta ja ho veiem, hi ha un cor enmig d'un plat enmig d'una taula. I és que és un llibre dur, és un llibre cru, però alhora d'una tendresa extraordinària. Les protagonistes dels contes són persones humils, que viuen en cases petites i en canvi tenen famílies molt grans, i que busquen l'amor sobretot per defugir la soledat. Crec que és una bona manera de descobrir Ludmila Petrushevskaya, una de les autores russes contemporànies més importants. Escriure és un part sense anestèsia. Un altre llibre extraordinari que es va publicar fa uns mesos i que recentment ha guanyat el Premi Crítica Serra d'Or de Narració. El seu autor és Francesc Serés. Ell és de Saidí, un poble petit que hi ha a prop d'Alcarràs. Durant 10 anys, el que ell ha fet ha estat caminar pel Segrià i pel Baix Cinca per intentar retratar el canvi de paisatge, sobretot a nivell humà, des de l'arribada de la immigració. I ho fa des de la dignitat, tant de les persones que arriben com de les persones autòctones que de cop han de gestionar una arribada massiva de gent d'altres cultures. Serés intenta explicar què passa quan tot això es produeix. És molt conscient dels drames personals que suposa, però evita sempre caure en els tòpics. Jo crec que és un llibre fantàstic perquè, d'alguna manera, parlant dels altres, el que fa és parlar de nosaltres, fa que ens mirem i que ens plantegem també què ens aporta la diferència. Tot això és La pell de la frontera. Vaig venir aquí fa 10 anys, i en fa 8, i en fa 6, i en fa 3, i 2, i l'any passat, i sempre et trobes el mateix paisatge d'abans o de després de la batalla, i la sensació de veure un món irreal, de tan real que arriba a ser. I aquest és el fenomen literari indiscutible d'aquest mes de maig. Carlo Benausgaard és un autor noruec. El seu pare va morir abans que ell fes 40 anys, absolutament alcoholitzat. Per superar aquesta pèrdua, el que va fer va ser posar-se a escriure. I tant va escriure que ha creat una sèrie de 6 llibres que ell ha anomenat amb un títol molt polèmic, La meva lluita. Aquí, fins ara, havíem pogut llegir els dos primers volums, en què ell ens parlava primer de la mort del pare i després del seu paper com a pare de família. Ara ens arriba L'illa de la infantesa, el tercer volum, on ell parla precisament d'això, de la seva infantesa. Carlo Benausgaard és d'una sinceritat brutal. De fet, ho és tant que gent del seu entorn s'ha enfadat amb ell, la família del seu pare ni li parla, però ell diu que amb ell no li importa. Per ell era molt més important publicar que no pas la vida. Narrar la teva pròpia existència resulta gairebé luxuriós, i com tota luxúria ve acompanyada de culpa i de vergonya. Va ser Anagrama qui ens va descobrir aquest autor noruec, i ara, gràcies a la valentia d'una editorial petita, L'altra, podeu llegir-lo també en català. Això és Tria 33.